perquè veig per aquí antics i molt il·lustres coneguts. Et saludo, petit Lord Fauntleroy. Sense el teu ajut, com hauríem pogut endegar aquest espectacle? Infantó munificent, sac de greix mal aprofitat, esplèndid mecenes. I vet aquí la vella dorment del bosc, que si no m'equivoco estrena vestit de satir. Exquisit projecte de nimfòmana. I el gat amb botes, el més eixerit dels grimpadors. I no és en Patufet, aquell de la barretina? Qui t'ha cagat avui, simpàtic geni de la raça? Ah, i vet aquí la Neguet lleig, cada dia més narcís. I en Guillem Brau, i en Guillem T, la caputxeta vermelleta, el llop ferotge, el caganer, i en Cocolizo i en Popeye. Com m'ho... Malagradós? Ni em mires. Molt bé. A veure com ho tens tot això? Oi, oi, oi. Brut, deixat i desmanegat. Alerta amb les llànties, nena. No sé quina mania voleu baixar aquí. És el meu germanastre, encara em queden sentiments. Vull que quan tornem tot estigui net i polit. Ni un bri de pols. Ventafocs! O potser t'avalliria de venir al ball amb nosaltres. Va, no facis, nena. Soc a casa meva i faig el que em dóna la gana. Hi som, ja. I encara gràcies que em casés amb tu. La rica Sí, sóc què jo. més? Però t'estimo. Escolta, si aquesta nit el príncep... Si el príncep i jo... Posa't ben gelós. Vull que et posis ben gelós. Segur que em buscarà. Aquest ball. Estic tan il·lusionada perquè... I ja es veia venir. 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 El que es veia venir? Clar. És que ara toca l'escena de quan, d'una vegada per totes, vaig tenir consciència que no volia créixer. Quadre de delicat floridisme. Soy curós. Passa. Homes de poca fe, ho veieu com tot arriba? Finalment, la història de la Ventafocs s'ajunta amb la de Peter Pan. Escudella barrejada, però ni brou ni pas. I com si fossis sang de la meva sang. Ets l'únic noi i mira... Vull oblidar les teves rebequeries. Intenta ser bo. Estaré al teu costat, sí, t'ajudaré. Aviat seràs gran i... Wendy? A qui crides? Tinc una amiga que es diu Wendy. Mira que et conec. Ja no tens edat d'anar a la font tot sol amb una nena. Wendy. Té el càntir. Vols venir amb mi al país del mai més? Wendy. Jo sóc Wendy. Hauria d'haver començat a sortir cap al principi, però clar, amb tots aquests canvis, fota't. No, aviam, sobretot ho dic perquè m'han tallat una escena molt dramàtica, de molt de lluïment, que era quan el meu pare se suïcidava. No, pare, què vas a fer? Feia jo. I... no, pare,
Pare, no. Veieu? L'escena anava marcada així. Aquí el pare, aquí el